Hola, benvinguts. En el següent vídeo veurem com crear una signatura digital en el nostre correu institucional. És molt important, donada que és la imatge que nosaltres transmetrem quan enviem missatges electrònics. Per fer-ho, primer haurem d'accedir al nostre compte de Gmail, com podeu veure. Posteriorment, accedirem a la rodeta de configuració. Accedirem a mostrar tota la configuració i en la pestanya de General baixarem fins a arribar a la secció de Signatura. Si voleu rebre més informació, cliqueu en Més informació. Google us informarà de les restriccions que hi ha per crear la nostra signatura digital. Com podeu veure, jo ja tinc creada la meva signatura de la fundació, amb el meu lloc i els logos i els links corresponents. Nosaltres podem crear totes les signatures digitals que creiem convenients. Anem a fer un exemple. Anem a crear una nova, que es digui test, i la creem. A partir d'aquí podem posar el nostre nom, el nostre centre, podem posar un link i mitjançant l'editor que tenim aquí sota podem convertir la informació en enllaços, en aquest cas posaré google.es i se'ns genera un enllaç. Podem que es vegi l'enllaç o no. També podem inserir una imatge. En aquest cas, són sobre el nostre Drive. Podem carregar-la prèviament o penjar-la, com es veu, arrossegant la imatge aquí. Si ja la tenim seleccionada, ens la carregarà. Fent clic a sobre podem fer que sigui petita, mitjana, gran o suprimir-la. En aquest cas posarem petita. Com podeu veure, anem conformant la nostra signatura digital igual que si fos un document de text ofimàtic. Una vegada ho tenim creat, el podrem editar o esborrar sempre que nosaltres vulguem. Aquestes signatures digitals creades s'utilitzen pels correus nous, utilitzarem la signatura que tenia aquí creada. I en respostes podré seleccionar quina utilitzar, si cap signatura, la nova o la test. En aquest cas continuaré sense utilitzar cap signatura digital. Com he dit, si no ens agrada, la podem esborrar al final, sense cap problema. No us oblideu, després de fer tots els canvis, de deixar-los. D'aquesta manera podem crear les nostres signatures digitals dels nostres correus institucionals. Fins la propera.